Hola, nosaltres som Enzo Ferments i he vingut aquí al Bareco a portar-li en Gil una kombucha de Maria Lluïsa i un kimchi de col xina per veure quin plat ens fa. Hola, sóc en Gil del Bareco i avui us faré una recepta d'un ceviche amb uns productes que m'ha portat en Ferran d'Enzo Ferments. Us he preparat una recepta que és un ceviche de gamba amb kombucha i kimchi picant. Aquí hem fet servir aquesta gamba marinada amb la kombucha que ens ha portat en Ferran i la kimchi picant per donar-li un toc cruixent. I l'acabem amb una mica de tajín, una mica de sèsam negre i uns brots de cilantro. Osona Cuina i Taula Dolça ens apropen els productes de Fet a Osona i de Lluçanès Territori Serè.